clar, en aquesta transició, on estava la ciutat de València? Molt endarrerida. És a dir, encara que els últims anys, evidentment, han suposat un avanç, però si comparem la ciutat de València amb altres ciutats europees, tenim el mateix avantatge que tenen moltes ciutats espanyoles i italianes, en general del sud d'Europa, que són més compactes, i és que tenim molta mobilitat a peu per el caràcter compacte de la ciutat, tenim un percentatge alt de desplaçaments a peu, i això és una cosa molt bona, però és una cosa bona que, diguem-ne, tenim per com és la ciutat, però no és que ens l'hem guanyada exactament. De fet, encara que teníem un percentatge alt, en les últimes dècades aquest percentatge anava baixant, justament perquè no hem estat fomentant aquesta ciutat compacta, sinó que copiant d'altres models. Aleshores, això ho teníem bé, però la resta ho teníem molt malament. A la ciutat de València és de veres que en els últims anys s'ha començat a fer un esforç per incentivar la mobilitat en bicicleta, s'han fet alguns carrils bici, per posar de totes les maneres en valor la magnitud de l'avanç i no ser massa optimistes. Jo crec que paga la pena recordar que el Partit Popular, que va ser responsable quan governava en majoria absoluta d'aprovar l'any 2011 un pla de mobilitat urbana sostenible, 2013, perdó, un pla de mobilitat urbana sostenible no massa ambiciós segons l'oposició del moment, doncs el Partit Popular es va presentar a les eleccions de 2015 prometent que faria 200 quilòmetres de carril bici durant la legislatura. I Ciudadanos va dir que 200 li pareixien pocs, que com a mínim s'havia de pensar en un 50% més o doblar-lo. És a dir, estàvem parlant de 200, 300, no sé si 400 quilòmetres de carril bici a la ciutat en 4 anys. Durant aquests 4 anys s'han fet 35 quilòmetres de carril bici i la major part de les grans vies de la ciutat de València encara no en tenen.